Doncs un any més, la CGT de Catalunya convoquem vaga general feminista de 24 hores per aquest 8 de març. Moltes de les col·lectives que formen part del moviment feminista de Catalunya fem una crida i un any més nosaltres fem aquesta vaga. Jo soc Marta Minguella, de Secretaria d'Ensenyament. Nosaltres fem una crida a aturar el dia 8 de març, a aturar tot el sistema educatiu. Existeix una discriminació institucionalitzada perpetrada per l'administració. Aquesta discriminació, a dia d'avui, fa que s'excloguin dones embarassades del seu lloc de treball, pel fet d'estar embarassades, perquè s'han aprovat polítiques de decret de plantilles en què es fan processos d'entrevista i el que fa les direccions normalment és excloure les dones embarassades pel seu embaràs després d'haver treballat molts anys. Hi ha altres motius i altres exemples de discriminació de gènere institucionalitzada. Hi ha altres motius perquè aturem tot el sistema educatiu el dia 8 de març. Educació no només són mestres i professors, educació és tot el col·lectiu que treballa en centres educatius. Aquí entra avui en dia personal molt precaritzat, com són monitors, monitores, sabem que són col·lectius altament feminitzats. Per tant, quan parlo d'aquests col·lectius, parlo d'una majoria de dones. Monitors, monitores, vetlladores, tècniques, especialistes en educació infantil. Moltes d'elles avui en dia ja treballen per empreses externalitzades, que el que fan és encara precaritzar més la seva situació. A més de tot això, hem de posar en valor el que significa l'educació per la transformació feminista. Per més eslògans que es facin que avui en dia hi ha una transformació feminista, la realitat és que la setmana passada vam conèixer que el Departament, la Conselleria d'Educació del Departament d'Educació, ha tret tots els materials del seu web del programa Coeduca, que era el programa que treballava l'educació sexoafectiva. I això ho ha tret a causa d'una denúncia perpetrada pels advocats que tiren davant els advocats cristians i que està sustentada per Vox. Per tant, no podem tirar cap a una educació feminista si no hi ha polítiques valentes i si no es treballa des de les aules les polítiques sexoafectives. Per tant, el dia 8 de març, i per no dir les situacions que s'estan donant a la universitat, ens han arribat casos d'assetjaments d'alumnes i professorat perpetrats per professors que s'encobreixen, i quan dic que s'encobreixen no podré donar molta informació perquè aquesta és una altra de les violències que estem patint. Que quan nosaltres tenim una situació d'aquestes hem de donar tota la informació amb molta cura perquè no se'n giri en contra. En aquest cas tenim denunciat un cas d'assetjament que el que fa la Universitat Autònoma ha sigut dilatar l'expedient, provocant així aquest desgast a les persones i aquesta ansietat davant la no resolució de la seva denúncia. Estem a l'espera, creiem que en breu podrem treure informació d'això, però de moment no podem dir res més. Per això el 8 de març aturem l'educació i tot és al carrer. Vale, soc Maribel Ramírez, treballo a l'Hospital de Bellvitge, soc TECAI, auxiliar d'infermeria. A data d'avui la conciliació familiar a l'àmbit sanitari és nul·la, per no dir, és insuficient per no dir totalment nul·la. Els torns són, l'atenció al pacient és de 24 hores i el que veiem és que a l'hora de conciliar les companyes que tenen fills i sobretot les companyes que són monoparentals, no?, han de deixar de treballar, amb la qual cosa, amb un sistema públic, perds puntuació a l'hora d'adquirir després una plaça i podré tindre una estabilitat. Una cosa totalment injusta. No hi ha un protocol exhaustiu i totalment coherent per donar un acompanyament a aquestes companyes que estan en un procés de cures. I des d'aquí volem reivindicar que el sistema públic de salut això ho hauria de tenir molt remarcat. Un altre motiu també és la prevenció a les dones, no?, que estan embarassades o estan en període de lactància. Aquestes companyes han d'estar en contacte amb infeccions, tant respiratòries com de contacte, i després han d'estar atenent a un nadó, amb el neguit, no?, i la pressió que això suposa. Des d'aquí entenem que el sistema sanitari, les companyes que estan en període de gestació i de lactància haurien de tindre un permís retribuït
per les institucions, no? I ja no només el sistema sanitari, sinó totes les companyes que puguin posar en risc el seu nadó en el moment de gestació i lactància d'altres col·lectius, també. Fa 30 anys érem 300. Ara som 1,5 milió pel 8 de març. Les coses estan canviant i cada cop som més conscients de la nostra força. Suma't a la vaga feminista aquest 8 de març, perquè et sobren els motius.